Els jardins de Santa Clotilde i la platja Saboadella són els escenaris de Lloret de Mar més sol·licitats per fer-hi rodatges. Per això són els espais que s'han ensenyat a una delegació d'una vintena de persones del festival Terres Check-in, que aquest matí han visitat Lloret de Mar per conèixer de primera mà la trajectòria de la Lloret Film Office. Entre els participants, periodistes, cineastes i altres professionals del sector de l'audiovisual i de l'àmbit universitari. Tots han quedat impressionats amb Lloret de Mar. Espectacular. Hacía años que no venía por aquí y me parece que está espectacular porque, si me permite lo que estaba hablando luego con el alcalde, es que hay una mezcla de identidad de Lloret, la imagen que tenía en mi mente con un tema de modernidad que me parece una mezcla fantástica, un equilibrio fantástico. Well, Santa Clotilde was amazing. I mean, it reminded me so many big other parks. The view was great and the beaches were sensational. Otherwise, we have not seen yet much of Lloret, and I'm hoping to see much more, especially of the beaches. A banda de gestionar les peticions i assessorar els professionals de l'audiovisual per facilitar-los la feina, la Lloret Film Office també fa una tasca important de promoció. Estem contentíssims que el Festival Terres Check-in tingui la seva primera, en aquest cas la seva primera edició a Barcelona. L'any que ve serà a Lloret. Avui ja han pogut fer un tastet, han pogut veure totes les localitzacions que oferim des de Lloret de Mar, des de Lloret Film Office, i sobretot aquesta manera de treballar, que facilitem tots aquests rodatges, que es propicien, que parlem amb productores, amb localitzadores, perquè el seu rodatge a Lloret de Mar tingui un impacte econòmic important, però també de marca. El Terres Check-in és el primer festival internacional de cinema sobre serveis turístics. L'any que ve, coincidint amb la capitalitat de la cultura catalana, Lloret serà la seu del festival.